Porque sabemos lo que te gusta, te traemos las papas más sabrosas que encontrarás. Tenemos para ti hot dog, salchipapas, papicarne, papipollo, completas y recompletas. Ahora con la bebida, a tu gusto, salchi hot dog, para chuparse los dedos. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ja ha començat a adequar els col·legis electorals de la ciutat de cara a la votació de diumenge a les eleccions al Parlament de Catalunya, amb diferents canvis de col·legi per garantir les mesures sanitàries i que es pugui votar amb seguretat. S'ha iniciat un dispositiu que està fent que comenci ja a veure's com s'aplicaran aquestes mesures. En el col·legi que hem anat, el poliesportiu Josep Pla, s'han instal·lat una desena de meses de votació. A cadascuna d'elles el consistori ha deixat preparat una sèrie de materials per protegir els integrants de les meses electorals, així com els electors. Un dispositiu que començarà el dia anterior amb una prova d'antígens a tots els membres de les meses i personal de formacions polítiques. En les meses dels col·legis podem trobar ja mascaretes facials, gel hidroalcohòlic, gel desinfectants, guants i equips de protecció individual, ja que en la franja de 7 a 8 de la tarda el govern de la Generalitat ha recomanat que sigui l'hora de votació de les persones positives de Covid-19 i persones en quarantena, itineraris d'entrada i sortida diferents, desinfecció a càrrec d'una empresa especialitzada, en els 6 col·legis, 3 cops durant la jornada de diumenge, i una desinfecció a fons finalitzada la jornada electoral per deixar el lloc preparat per la seva utilització dilluns. Per tenir cura que es compleixin totes les mesures de seguretat sanitàries, hi haurà cada col·legi personal sanitari designat per l'Ajuntament durant tota la jornada.